Mediterrani, Esquerra Unida ha reiterat avui el seu posicionament en contra i ha reclamat contestació social i política per a la paralització d'este projecte de centre comercial i d'oci. A les portes de l'Ajuntament de Paterna, el regidor Javier Parra i la coordinadora del partit, Rosa Pérez Garijo, han manifestat la seva oposició a un projecte que consideren depredador dels interessos del comerç i de les persones i que genera falses expectatives d'ocupació. Creuen que les aritmètiques, després de les eleccions autonòmiques, poden facilitar la seva tramitació i reclamen més oposició per part de Compromís. La posición timorata que está teniendo Compromís tanto en el Ayuntamiento de Paterna como en el Consell puede hacer que precisamente las posiciones más favorables al proyecto hagan que siga avanzando el proyecto como lo ha venido haciendo en los últimos tiempos.